Feia molts anys que l'Olímpic no presentava l'entrada d'aquest diumenge. Prop de 2.300 persones han presenciat al Terrassa Futbol Club Linares. Molt color vermell al gol nord i a la zona de general, tot i que l'aforament s'ha concentrat pràcticament a tribuna, on el club també havia situat l'afició rival. El club andalús ha desplaçat més de 400 persones des de la província de Jaén. També hi havia ple a la llotja amb moltes autoritats. L'alcalde, Jordi Ballart, no s'ha volgut perdre el partit. Aquest no ha estat exempt dels nervis i de la tensió propis d'una promoció d'ascens. S'ha produït al terreny de joc i també entre l'afició dels dos equips a tribuna. L'únic incident a destacar s'ha produït quan alguns seguidors del Linares han provocat els jugadors del Terrassa al final del primer temps a l'enfilar el túnel de vestuaris. Els Mossos d'Esquadra han dut a terme alguna identificació. En el segon temps, i després del gol visitant, la tensió s'ha traslladat a les banquetes. La del Terrassa ha recriminat a l'àrbitre el comportament d'alguns jugadors i del cos tècnic andalús, que no feien més que aixecar-se de la banqueta quan el reglament ho prohibeix i perdre temps. Els dos entrenadors, Migui Carrillo i Antonio García Torres, també s'han discutit en més d'una acció. Al final del partit, eufòria en l'afició del Linares, que amb els seus càntics han fet sortir de nou el seu equip al terreny de joc. Toca ara als seguidors i socis del Terrassa fer pinya al costat de l'equip i acompanyar-los fins a terres andaluses per capgirar l'eliminatòria.